gat, heus aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. L'Ignasi Riera, una de les poques persones que per Sant Josep no li poden regalar una corbata. No, i ho intenten les filles, però Ja no ho sempre intenten, amb eh? èxit. Ignasi, moltes gràcies i fins la setmana que ve. Fins la setmana entrant. Això és el matí de Catalunya Ràdio, 1:04 de 12. La tertúlia esportiva ja és a punt. Al matí de Catalunya Ràdio, el d'avui té dedicatòria, Ignasi. Sí, dedicat a un escriptor tortosí, però que viu a Alemanya, que es diu Víctor Canicio, que és autor d'un llibre que es diu La República de les Letres, i el títol del conte es diu La Revolta de les Lletres. Complaent, aristocràtica, triangle amb potes, presidia. Sabia que un escamot de X o Xeix, amb el suport de les enyes de la legió estrangera, podia provocar un cop d'estat. Ara les úniques lletres que valen són les lletres de canvi o les d'identificació fiscal. Per què ha de presidir-nos una A absurda, que ni tan sols vol reconèixer que A també vol dir acràcia, anarquia, autodeterminació? El col·lectiu de l'escàs es dedicava a ocupar els espais sense lletres de les velles topografies, de les editorials que havien fet fallida, dels magatzems de màquines d'escriure que els ordinadors havien relegat. Proclamaven: